Bon dia, estimats germans preveres de la diòcesi germana de Vic. Una salutació molt cordial i agrair també al senyor bisbe la presentació que ha fet anteriorment. Ja hem fet un momentet de pregària i ara ve el moment que jo us comento algunes coses i avui, a més, en aquesta primera xerrada tindreu un vídeo, podreu veure un vídeo, no? Després, l'interessant és el que pugui generar aquesta xerrada, el diàleg que pugui generar. No tinc cap pretensió de respondre a totes les preguntes. Més bé, m'agradaria molt que després d'aquestes 5 xerrades que tindrem sortissin més preguntes, però això és la pastoral. La pastoral no és arribar a grans concrecions, sinó sobretot preguntar-nos a partir de les situacions, de les qüestions que va generant la realitat pastoral. Per tant, què poden fer? Fixeu-vos que a mi m'ha semblat molt interessant la pregunta que encapçala tots aquests dies, i és la pregunta: quina fesomia han de prendre les nostres parròquies? És a dir, quina fesomia han de tenir les nostres parròquies en aquest moment actual d'evangelització, de missió? Vosaltres que esteu en aquest procés de sinodal, és una pregunta que el vostre bisbe, el bisbe Romà, es planteja a la carta pastoral que us ha enviat el Pastors Bons. A mi també m'agradaria molt partir d'una cita del papa Francesc, l'Evangelii Gaudium, que precisament aquesta carta pastoral recull, És aquesta cita que diu que la parròquia no és una estructura caduca, precisament perquè té una gran plasticitat, pot prendre formes molt diferents que requereixen la docilitat i la creativitat missionera del pastor i de la comunitat. És a dir, la parròquia no és caduca, és a dir, el que passa és que l'hem de situar, l'hem d'adaptar en el moment que vivim. I possiblement la parròquia d'avui, la parròquia del segle XXI, la parròquia d'avui que necessita la diòcesi de Vic, és diferent a la parròquia que necessitava la situació cristiana, la situació de l'Església en una altra època, o fa uns anys, no massa anys. Per tant, fem-nos aquesta pregunta. Molt bé, la parròquia no és una institució caduca, la parròquia té una plasticitat, la parròquia és diferent d'una fraternitat missionera, d'una fraternitat religiosa, d'una congregació o d'un moviment. Per tant, quina ha de ser la seva fesomia? A mi em sembla que el més interessant seria un criteri evangelitzador, és a dir, el criteri de discerniment per respondre a aquesta pregunta, quina ha de ser la fesomia de la nostra parròquia, ha de ser un criteri d'evangelització. És a dir, la parròquia ha de ser evangelitzadora, la clau ha de ser l'evangelització. Fixeu-vos, moltes de vegades quan parlem de reestructurar les nostres parròquies, les nostres comunitats, ho fem des d'un altre criteri i diem, és que tenim menys capellans, tenim menys mossens. Per tant, com ens repartim el pastís? I en el final, què fem? Carregam de tot el que abans portava, si tenim 5 parròquies i hi havia 5 mossens, ara posam 5 parròquies en mans d'un mossèn. I ja està. I així ja tenim resolt el problema. Però en el fons, fixeu-vos, aquest no és un criteri evangelitzador, aquest és un criteri que davant la manca de mossens veiem com resolen la solució. Però això, en el fons, és anar a salto de mata. Per tant, quina ha de ser la fesomia perquè sigui evangelitzadora? Us plantejo una qüestió. A mi me sembla que el criteri, la qüestió, és en el fons vocacional. Tenim menys vocacions, però no només vocacions a mossens, sinó tenim menys vocacions a la vida cristiana. Per tant, és a dir, tenim menys cristians. La clau no és quina fesomia ha de tenir la parròquia, sinó la clau és els nostres cristians, els cristians que tenim avui a Vic. Els cristians que tenim avui a Vic tenen dins el cor l'ardor i la passió evangelitzadora? Ells et senten apòstols? No estic parlant dels mossens, estic parlant dels cristians, de tots els cristians, de totes les comunitats. Els creients de Vic, els creients de les nostres parròquies, tenen aquesta ardor? Aquesta és la clau. És a dir, per tant, fixeu-vos, la qüestió no és quina fesomia ha de tenir la parròquia, sinó quina fesomia ha de tenir la parròquia per possibilitar que els membres d'aquesta parròquia esdevinguin apòstols i diguin, i es prenguin en sèrio el que deia Pau VI a l'Evangelii Gaudium, que ja ha plogut,
que l'Església, la seva essència, la seva naturalesa és evangelitzar. I, per tant, els que som Església hem d'evangelitzar. Per tant, que ha de tenir les nostres parròquies, o que ha de possibilitar les nostres parròquies perquè siguin, evidentment, parròquies que possibilitin que els membres, els parroquians, tinguin a dintre aquest desig evangelitzador. Mireu, penso que seria molt interessant descobrir la vocació del laic. Varen tenir un congrés d'evangelització, un congrés de laicat, el mes de febrer passat, i es va dir una cosa molt interessant, es va dir, la vocació del laic no és una vocació per defecte, com que he descobert que no he de ser mossèn, que no he de ser religiosa, que no tinc la vocació de casat, doncs tenc vocació del laic, com si fos un defecte. No. Possiblement la vocació del laic és la vocació a la missió. O sigui, l'evangelització de la perifèria, això especialment és una vocació, és una crida en el laic. A la perifèria, i on està la perifèria? A la teva família, al teu treball, al teu lloc on habites, entre els teus veïns, aquí està la perifèria. Per tant, és a dir, com ajudam a descobrir a les nostres parròquies que els nostres parroquians, és a dir, que els membres batejats que estan a la parròquia sentin aquesta urgència evangelitzadora. Aquesta és la clau. Per tant, és a dir, com posam les nostres parròquies, és a dir, quina fesomia posam han de tenir les nostres parròquies perquè els membres d'aquestes parròquies diguin que la meva missió és evangelitzadora. No només de la parròquia en conjunt, organitzant recessos, organitzant estratègies evangelitzadores, sinó que els mateixos membres sentin aquesta ardor. Doncs, si us sembla bé, en aquest moment podríem fer una aturadeta, aturau la xerrada meva, veieu amb uns minutets, uns minutets que és el fragment d'una pel·lícula, una pel·lícula que ja té anys, de Dioses i Hombres, és una pel·lícula que està a dins del context d'Argèlia, d'uns monjos d'Argèlia que varen donar la vida a màrtirs, és una pel·lícula històrica, i veurem un fragment del seu darrer sopar. Per tant, aturau la meva xerrada, poseu el vídeo, el veieu i després continuem la xerrada. Ja veieu aquesta història. Potser alguns ja coneixeu aquesta pel·lícula, si no la coneixeu us convido a veure-la sencera, però fixeu-vos, aquest fragment que acabem de veure, fixeu-vos que no té paraules, que tot són imatges, una música, imatges amb uns rostres, els rostres d'aquells monjos. És el dia de Nadal, estan celebrant Nadal, han celebrat l'Eucaristia de Nadal, sense ningú. No hi havia ningú, només la comunitat. Perquè, clar, resulta que aquella comunitat de monjos està enmig d'una zona que no és creient, no és cristiana. Estan allà, estan aquell monestir plantat enmig d'aquella zona on la majoria no són cristians. Però fixeu-vos, aquesta comunitat té un portal obert. I aquest portal obert és el dispensari. Ells ofereixen l'atenció sanitària al personal que vol venir a ser guarit. Per tant, tenen un portal obert. Clar, no hi ha fels a la celebració, perquè no tenen parròquia, no tenen parroquians, només ells viuen la fe cristiana en Jesucrist i celebren l'encarnació i el Nadal. I després hi ha hagut tot un discerniment comunitari que han fet on s'han preguntat, què fem? Quedam a Argèlia sabent que això potser ens costarà la vida o marxem? I al final decideixen com a comunitat quedar. Clar, aquest darrer sopar, fixeu-vos, és una expressió preciosa de tots els sentiments. És a dir, què estan expressant aquests monjos? Estan expressant por, estan expressant fragilitat, estan expressant aquest vertigen davant d'aquesta situació que estan intuint que va venint. Però són una fraternitat i allà poden expressar el que viuen. Hi ha llàgrimes. Fixeu-vos com comencen amb un somriure còmplice, però després a poc van apareixent les llàgrimes en aquests rostres que neixen del cor fràgil i del cor ple de por, però se fien de Déu.
Per què us he fet mirar això? Perquè, fixeu-vos, les nostres parròquies són un portal obert enmig de la gent. És a dir, les nostres parròquies de Vic no responen a la situació de cristiandat. Quan un s'acosta a segons quins pobles de les nostres zones rurals de Catalunya, veus l'església que domina el poble, l'església gran que domina el poble, però fixeu-vos, això és pur paisatge pintoresc, però no expressa la realitat. Avui l'església no té el monopoli de cap poble. És a dir, avui l'església és una comunitat, una minoria, que està enmig d'aquell poble, o enmig d'aquella ciutat, o enmig d'aquell barri. Per tant, és un altre, és a dir, el paisatge és un, però la realitat és una altra. No s'acosta molt a aquesta realitat d'Argèlia, no sembla molt aquesta realitat d'Argèlia enmig d'un món totalment paganitzat o totalment descristianitzat, que és aquella comunitat però que té un portal obert. I aquest portal obert que té la parròquia pot ser oferint distints serveis. I això és molt interessant, és a dir, a vegades parlant que no han de ser parròquies de manteniment i no han de ser parròquies que oferim com una estació de serveis. Bueno, fins a un punt han de continuar sent estació de serveis, perquè és un portal obert enmig d'un barri, enmig d'un poble. Això és molt interessant, perquè aquest portal obert de l'església fa que sigui aquesta església servidora, aquesta església diaconal. Però després, aquesta comunitat de monjos no és simplement aquest portal obert, és una fraternitat. I necessiten compartir el que estan vivint. I necessiten fins i tot plorar junts la realitat que viuen. I aquí és quan és una altra dimensió molt important d'una comunitat parroquial, que és comunitat, que és fraternitat, on compartim no només un projecte de tenir un portal obert, no només unes activitats a de fer, sinó que compartim una vida. I aquesta és la clau. És a dir, compartim una vida. Les nostres comunitats han de ser fraternitats on compartim la vida, on podem compartir el que estan vivint des de la fe en el Senyor, des del seguiment del Senyor. I a mi me sembla que aquestes claus, fixeu-vos que els monjos d'Argèlia que fan? Celebren, preguen, comparteixen, discerneixen, i això és el que ha de fer una parròquia. És a dir, una parròquia, els membres també tenen una vida, no? I si diem que els parroquians han de ser aquells que van a la perifèria, anuncien l'Evangeli, després necessiten un espai, un lloc on verificar l'experiència cristiana, on viure l'experiència cristiana, on viure la fraternitat, on trobar-se amb els germans per celebrar, per pregar junts i també per compartir la vida, per compartir fins i tot les preocupacions, les preocupacions apostòliques o les preocupacions educatives o totes aquestes preocupacions que neixen de la vida del cristià. Per tant, fixeu-vos que les nostres parròquies han de ser portal obert, sí, i han de ser llar on tothom es pugui trobar a casa. I per tant, aquesta fesomia, aquesta pregunta, quina fesomia ha de tenir la nostra parròquia evangelitzadora? Clar, ha de tenir un portal. Com està el nostre portal? Està obert? Quines són les dimensions del nostre portal? Com és la nostra acollida? Però després és molt important que ens preguntem, i és llar? És a dir, ens hi podem trobar? Ens hi podem trobar entre nosaltres? Podem ser nosaltres mateixos? És a dir, hi ha un ambient fratern que possibilita que estigui com a casa? Aquesta és clau, no? Perquè després pugui sortir i pugui sentir-me enviat a la missió. Per tant, fixeu-vos que en el fons és molt senzill. O sigui, aquesta conversió pastoral d'aquesta fesomia de la parròquia no cregueu que sigui tan complicat. És senzill, però com possibilitar portal obert i com possibilitar aquesta experiència de fraternitat. I després pensar una cosa, a mi a vegades me deman, qui són els membres de la comunitat? Això val la pena que t'ho preguntis tu, que ets rector o que ets vicari de la parròquia, no? Qui són els membres de la comunitat? A vegades quan t'ho demanen, fins i tot els membres de la comunitat, quan fan l'elenc, que diuen? Aquells que fan coses, aquells que fan activitats, el responsable de la catequesis, els catequistes, els responsables de la Càritas, els que porten l'economia. Aquests són els membres de la comunitat només? Els que fan coses? Els que duen activitats? Els responsables de coses? No. Fixeu-vos, en aquesta pandèmia han descobert que a primera línia de l'església en sortida a les trinxeres dels hospitals hi havia els metges
infermeres, infermers, auxiliars, personal de neteja catòlics. Ells són apòstols. Apòstols ho han estat. És a dir, recordo una reunió amb ells impressionant. I han estat apòstols, apòstols catòlics. Allà no han pogut arribar els preveres, han arribat ells. La pregunta que jo em faig, com els cuidam? A quina comunitat pertanyen ells? Perquè, clar, és a dir, un metge, me deia una infermera catòlica, quan arribava a casa no tenia temps per pregar. És que no podia, estava esgotada. Quina comunitat prega per ella? Quina comunitat la sosté? Forma part d'alguna parròquia? Hi ha alguna parròquia que el té dins el cens de la seva parròquia? Perquè, clar, a aquesta infermera no li poden demanar que sigui catequista, perquè la seva missió està a l'hospital, però és membre de qualque comunitat, la comptam, la cuidam, l'acompanyam, li oferim la llar, pot trobar-se a la seva llar a la parròquia? Fixeu-vos que aquesta nova fesomia l'han d'obrir, l'han de fer més catòlica, l'han d'obrir més, i ha de poder ser llar d'acollida no només aquells que fan coses, sinó aquells que viuen la missió de ser cristians, però després necessiten la llar. Clar, fixeu-vos, quan algú ve a la parròquia, què li proposem? Li proposem a vegades fer coses. I a lo millor no, a lo millor és oferir-li la possibilitat d'estar a casa, estàs a la teva llar, i que aquest estar a casa, aquest poder-te cuidar, aquest poder ser educat a la fe, te possibiliti després anar a la missió. Bé, jo penso que ja com a primera xerrada ja n'hi ha prou, no? És a dir, per tant, us faig dues preguntes molt concretes. La primera pregunta seria, la parròquia on estic destinat, què té de llar i què té de portal obert, en què hem de créixer per ser una comunitat, és a dir, què té de llar, què té de portal obert i, és a dir, en què hauríem de créixer per ser realment una comunitat més evangelitzadora, no? I després també aquesta altra pregunta, la segona pregunta seria, quan parlem de la comunitat, a qui fem referència? Els que fan coses o n'hi ha que són de la comunitat i anuncien l'Evangeli a fora de la comunitat? És a dir, els tenim en compte o només tenim en compte els que fan coses per la comunitat? Per tant, us proposo que dialoguem sobre aquestes dues preguntes i després continuem. Gràcies.